I un altre esdeveniment esportiu de primer nivell a Menorca, que també ha patit un revés que en dificulta la seva continuïtat, és la Copa del Rei de Vaixells d'època, organitzada pel Club Marítim de Mou. Ha perdut el seu principal patrocinador per l'edició d'enguany. És Panerai, aportava 150.000 euros per ajudar a organitzar la prova que a finals d'agost atreia de més 700 persones a l'illa, entre regatistes i acompanyants, i deixava més d'un milió d'euros de retorn econòmic. De tota manera, el club assegura que la Copa es continuarà celebrant amb un nou patrocinador o amb fons propis del club. És d'enguany, en aquest moment, està sense patrocinador, però bueno, ja estem fent contactes a veure si trobem qualque patrocinador. I ja dic, i en el supost que no ho trobessin, doncs ben igual es farà la Copa del Rei de Marcos d'època, que és el buc insígnia del club.